En Joaquim era directiu d'una empresa que va tancar fa 2 anys i el va deixar a l'atur. A través del programa Reempresa de la Secot va localitzar un negoci solvent i en projecció que es traspassava per jubilació del propietari. Era una empresa que es dedicava des de feia 20 anys a la fabricació de càmeres de fermentació controlada per a forns de pa. Des de fa 2 mesos n'ha agafat les regnes. Entrar en una empresa que ja funciona, que ja té un rol i que ja més o menys la inversió ja hi és, et dona una seguretat d'entrada, almenys que la inversió perquè funcioni és aquella, i que al final de més cobres d'entrada. Perquè quan tu comences un negoci de zero, les hores són les mateixes, però al final de mes no cobres. A Frigual hi treballen 6 persones. Des que ha arribat, en Joaquim busca la manera d'expandir el negoci. El primer projecte és anar a vendre més llocs, trobar la fórmula per expandir-me i expandir-me a més llocs. La segona cosa que intentarem fer és tenir més cartera de producte per intentar vendre. En menys d'1 any, una vintena d'empresaris han reemprès un negoci a Catalunya a través del programa que promou la patronal catalana.